part de les serres de la Foia de Castalla formaven part de la zona 15 i es preveia la construcció de més de 100 aerogeneradors que anaven a més o menys industrialitzar la nostra serra i anaven a acabar en el paisatge que tenim nosaltres tal i conforme el coneixem. Eixa aprovació del pla eòlic va despertar un moviment de rebuig molt gran, sense cap, sense precedents, a 6 pobles afectats, però sobretot a Castalla. Dins del que era la població que aleshores tenia a Castalla, quizá que de 6 pobles on més fort va ser aquest moviment de rebuig va ser així. I va ser el que va despertar també un poc la consciència de la gent de Castalla en que tenien uns valors naturals que calia conservar. L'any 2005, la Generalitat Valenciana va declarar paisatge protegit les serres del Maimó i el Cid, que englobaran també la serra de Castalla, la serra del Cavall i la serra de l'Arguenya. Possiblement sigui una figura de protecció insuficient, però bueno, ja compatibilitzava les activitats tradicionals que s'havien dut a terme en les nostres serres en un nivell de protecció. Jo aleshores el que vaig pensar era que n'hi havia molts espais naturals que més o menys en els mateixos valors que les serres de la Foia de Castalla, que ja s'havien editat guies excursionistes i que ja podíem pues, conèixer aquests espais naturals i recórrer-los. I que així no tenim encara res. I vaig pensar que feia falta que les nostres serres pues, les donaren a conèixer i que fins i tot la gent de Castalla pues, i la gent que vinguera de fora poguera també recórrer les nostres serres coneixent un poquet en detall els seus valors. L'any 2006 va ser quan vaig començar a fer aquests treballs de camp. Era un recull de rutes, per així, en principi només per les serres del Maimó, l'Arguenya i el Cid, i després ho vaig ampliar a totes les serres de la Foia. I vaig començar a anar cronometrant les rutes, trams de camins, així un poc aïllats, sense connexió entre si. Anar fent fotos, anar prenent notes, apunts sobre tot el que anava trobant-me, tots aquests detallets que anireu en el llibre. I per a mi el treball de camp va ser el més gratificant, perquè, com ja he dit abans, em va ajudar molt a conèixer alguns indrets que encara no coneixia. Des del 2007 al 2009 em vaig encarregar d'organitzar tot aquest material que havia replegat. Tots aquests trams de camins que havia anat cronometrant vaig anar retallant i apegant i ara pues, es van quedar les 26 rutes que tenim en el llibre. Me'n vaig deixar dos fora, una era la del Barranc del Negre, perquè aleshores pues, no sabia encara, no coneixia encara la titularitat d'aquests terrenys, ni si n'hi havia dret de pas o no n'hi havia dret de pas, i vaig creure més prudent deixar-la fora. I també vaig deixar fora la del riu Verd, que l'any 2006, pues, quan vaig cronometrar la ruta, estava encara pues, quasi impracticable. I entonces pues, tampoc era molt agradable caminar per allí. I vaig anar completant aquestes rutes amb més material, vaig anar cronometrant alguns trams nous i es va quedar conforme està. De tal manera que l'any 2009 el llibre estava ja més o menys embastat. Vaig estar fent correccions ortogràfiques, modificacions, vaig tindre que canviar tot el format del llibre de dalt a baix perquè poguera tindre un format de 10x5, no fos un llibre massa gran, i poguera dur-lo qualsevol excursionista darrere quan anigués a la serra. I per altre costat pues, també algunes modificacions de coses que s'havien anat quedant obsoletes des que les vaig cronometrar fins al 2009. A partir del 2009, o quizá que un poc abans, van anar proliferant molt per internet pàgines web o blogs de gent que tenia afició a la muntanya, de grups excursionistes que anaven penjant les seues experiències, i durant un temps vaig arribar a pensar que aquest llibre podia ser que no tinguera eixida, perquè tot aquest material més pront o més tard podien trobar-lo a internet de forma gratuïta. I entonces pues, va arribar un moment que no... vaig ficar en un caixó a l'espera de veure què ocorria. Fins que a principis del 2014 vaig trobar l'oportunitat de dur-lo endavant a través d'una plataforma de micromecenatge, el Verkami, que molts de vosaltres igual coneixeu perquè a més també heu col·laborat en el llibre a través del Verkami, que han utilitzat alguns altres autors, tant de literatura com de música, i que pues, els havia anat bé. Llavors vaig pensar que podia ser un ferrament molt interessant per aconseguir el finançament per poder dur el llibre endavant.
Ho vaig refer tot d'altra volta, li vaig, vaig unificar tots els marges de les pàgines, la posició del número de pàgina, alguns detalls que també s'havien anat quedant obsolets, i el vaig refer tot d'altra volta de dalt a baix. Per altre costat vaig estar també buscant les llicències per poder publicar la cartografia en el llibre, tant de l'Institut Cartogràfic Valencià com de l'Institut Geogràfic Nacional, l'ISBN, el depòsit legal, bueno, doncs tots aquests tràmits que són imprescindibles també per poder fer, publicar el llibre. I després vaig tindre també contacte en Gràfiques Amorós, una impremta de Biar que em constava que treballava molt bé i que m'ho podia fer, vaig demanar pressupost i m'ho podia fer per un preu prou raonable. Aleshores li vaig dur tot el material perquè, i ho vaig deixar en les seues mans. Al final va ser una editorial d'Alcoi qui m'ho va imprimir, però a través de Gràfiques Amorós. En març del 2004, del 2014 s'aconsegueix l'objectiu que vam marcar en un principi en el Verkami, vam aconseguir superar aquest objectiu, de tal manera que una part del finançament estava aconseguida i per altre costat també garantia pues, una part de, vendre una part dels llibres que anaven a publicar-se. I també vaig aconseguir totes les llicències que calien, de tal manera que ja pues, es podia començar a dur endavant. I en maig del 2014 el llibre ja estava imprès. I avui doncs, molts de vosaltres el teniu ja en les vostres mans. Ara anem a passar a l'estructura i al contingut del llibre, per la qual cosa ja farem ús del projector. El llibre comença per un pròleg, el pròleg me l'ha fet Paco Verdú, un gran company de muntanya, gràcies al qual doncs, puc dir que ara mateix doncs, conec el nostre territori molt millor i m'ha ensenyat molts dels molts dels indrets que jo pues, no haguera pogut arribar a conèixer. Després hi ha una introducció. Sí, posem així el... Ja anem passant ja les fotos. Una introducció en la que faig unes recomanacions per a que la nostra presència a la muntanya pues, siga el més respectuosa possible, tant en el medi físic com també pues, en la propietat particular, de tal manera que totes les rutes que hi ha en el llibre les ha fet en camins i sendes públiques per no per evitar qualsevol tipus de problema o per camins i sendes que estan marcades com a PR o GR, petit recorregut o gran recorregut. Faig una llista també d'instal·lacions recreatives o d'allotjaments. Va limitar només els que són de titularitat pública o són propietat de grups excursionistes o d'algun tipus de... Si haguéssim ficat també una llista de cases rurals que ara estan proliferant molt també per aquesta zona o altre tipus d'allotjaments, la llista seria molt més completa. Una llista d'albergs en podem trobar en Alcoi, en Biar i en Petrer. El Teularet, sí. Refugis que en tenim en els quatre pobles de la Foia de Castalla, també en tindrem en Biar, en Petrer, també tenim diversos refugis i zones d'acampada, també una xicoteta llista de les zones d'acampada que podem trobar en Castalla, en Onil, en Ibi, en Alcoi, en Banyeres, en Biar i en Petrer. I després passem al medi físic. No? La Foia de Castalla és una subcomarca que pertany a la comarca de l'Alcoià i és una de les millors definides. Si alguna volta veu alguna imatge per satèl·lit o veu més que sigui el mapa del temps, si vos fixeu, la Foia de Castalla és inconfundible. Si sabeu on està, és inconfundible i a més està molt, molt marcat. Està format per quatre termes, Castalla, Ibi, Onil i Tibi, i envoltada per les serres a les que fem referència en el llibre. A la part sud-oest, les serres del Maimó, la serra del Cid, la serra de Castalla i la serra de l'Arguenya. A la part de l'oest, el sector 2 del llibre, el sector B del llibre, la serra de la Penya del Flare, el Reconco, la serra d'Onil i la Fontanella, que donaria ja més cap a Banyeres, però que està també dins d'aquest grup de muntanyes. El tercer sector, la serra del Carrascal de la Font Roja, o de la serra del Menejaor, entre els termes d'Ibi i Alcoi,
I el quart sector, la Serra de la Carrasqueta i la Penya Roja, entre Ibi, Tibi i Xixona. Entre les quatre serres que conformen la Folla de Castalla sumen més de 40.000 hectàrees, la qual cosa ens dona moltes possibilitats a l'hora de fer rutes per elles. Els rius, bueno, la Folla de Castalla, dins de la Folla, el riu que travessa la Folla és el riu Verd o el riu Montnegre, el que també aboca aigua, el riu Díbiu, arran de la Gavarnera. Però també, ja que has fet referència a les serres en conjunt, també n'hi ha alguns rius que naixen en les nostres serres i que aboquen cap a fora, com pugui ser el Vinalopó, que és el que tenim en la foto, o algun riu més intermitent, com el riu Cuscó a Xixona. Les fonts, les serres de la Folla de Castalla i l'interior de la Folla antigament eren molt riques en fonts, la majoria d'elles provinents d'alcabons. Se'n podrien comptabilitzar al voltant de 150 o més. La majoria d'elles ara estan seques i moltes d'elles estan també dins de finques particulars, per la qual cosa sense el permís dels seus propietaris no devien de visitar-les. Però algunes d'elles les trobarem també per les rutes del llibre. Els masos, bé, has fet una xicoteta llista en el llibre dels masos que podem trobar-nos. A por el nom és el més representatiu. Si haguem de ficar tots els masos de la Folla de Castalla necessitaríem 10 o 12 pàgines, perquè n'hi ha molts i ens trobarem en quasi totes les rutes alguns d'ells. El clima, bé, doncs per la situació de la Folla de Castalla estem un poc a cavall entre un ombroclima semiàrid, que és el que tindríem a la part del sud, o un ombroclima sec, que és el que tenim dins de la Folla o en les nostres serres. Dins de la Folla, més o menys, els quatre pobles tenen, pel que fa a temperatures i a pluviometria, prou semblants. Pot ser que tingui un poc més sec i un poc més calorós. Però les diferències més grans, us ha posat en un xicotet requadre amb dades que va facilitar Sergi Segura, l'administrador de la pàgina Meteonix, no sé si aquesta pàgina existeix encara, aleshores era la que d'on em vaig poder traure aquestes dades. Les diferències més grans les trobarem a la part de fora de la Folla. Major pluviometria, quan més al nord i quan més a l'est, i un clima més sec, quan més al sud o més a ponent. I per temperatures, a més altura, més fred, i a més fondària, menys, a l'excepció de la Marjal, que registra temperatures extremes en hivern. La vegetació que ens trobarem, bé, si aneu mirant les rutes una per una, podeu veure que pràcticament quasi totes podrien ser rutes botàniques, perquè una de les coses en les que més m'ha fixat a l'hora de fer el treball de camp ha sigut en les espècies que ens trobem, tant a nivell de bosc com a nivell d'arbustiu o herbaci. La Serra de Mariola, la nostra veïna Serra de Mariola al nord, fins ara ja té comptabilitzades més de 1.600 espècies diferents de plantes. Moltes d'elles les trobarem també així. Després, la fauna. Sobre la fauna tampoc ho vull posar molt, perquè no sé si coneixereu un llibre que vam presentar des de Natura i Gent fa cosa de 3 anys, d'uns companys de Petrer, en el que seria com un tractat de zoologia de les serres del Maimó i el Cid, d'allò més complet, i a més us recomanaria que el llegireu, que el llegireu. L'agricultura i la ramaderia. L'agricultura ha sigut més o menys, fa relativament poc temps, la base econòmica de la Folla de Castalla. Ara està en retrocés i a més també ha tingut moltes transformacions. Ja s'ha reduït molt la superfície de vinya i de cereals a canvi de la d'oliveres i ametllers. El paisatge agrícola ja tampoc és el mateix que podia ser fa 70 o 80 anys. I la ramaderia és pràcticament ja testimonial. Les comunicacions. La foto apenas es nota molt, però la foto era per l'autovia. És l'autovia central, que és la que comunica Alacant amb València, per les comarques centrals, la que passa per la Folla de Castalla, i a part un ramal d'autovia que comunica aquesta autovia central amb l'autovia d'Alacant a Madrid. I a part les carreteres que comuniquen els pobles de la Folla de Castalla entre si i en les comarques veïnes. I la problemàtica ambiental. Així ha fet una llisteta d'algunes agressions o d'algunes amenaces que pateixen les nostres serres.
Esta foto correspon a una mobilització que van tindre l'any 2010 per una recalificació que de moment no es va fer. Un dels problemes més greus que tenim a la Foia de Castalla és el boom immobiliari que va haver fa uns anys i que ha suposat pues, una urbanització descontrolada, que a part pues, ha portat després una sobreexplotació dels aqüífers per l'augment de la demanda d'aigua. També aquesta sobreexplotació dels aqüífers no només per l'augment de la demanda dins de la Foia, sinó també per l'aigua que segueix anant-se'n fora. Altres problemes ambientals que tenim poden ser les canteres, que n'hi ha algunes que s'han deixat ja d'explotar però que no s'han restaurat, no s'ha deixat el terreny conforme estava, i algunes altres, pues, una que, per exemple, que tenim en Vian, que encara estan allí fora de la serra i ha fet molt de mal. Abocaments incontrolats. Clar, estar en una subcomarca, en una densitat de població prou alta, pues, també porta que n'hi hagi molts residus, que produïm molts residus i que aquests residus no tinguin el tractament adequat. És fàcil que aniguem per la serra i que ens trobem enterrats al costat dels camins o que ens trobem deixalles. La proliferació de vehicles de 4x4 i quads que erosionen els camins i les sendes i que a més pues, trenquen un poc també la pau i el silenci que voldríem gaudir en la muntanya i que hi ha voltes que no pot ser. I altres dos, les últimes dos, més que agressions, són amenaces que estan latents i que el Pla Eòlic Valencià, de moment, pues, està guardat en un caixó. No, pareix que no ens ha afectat, però hem d'estar també un poc alerta. I els incendis forestals, que també, tot i que les serres de la Foia de Castalla no han patit grans incendis en els últims anys, però sempre és una amenaça que està latent. I que veiem com està a falta de manteniment tota la superfície forestal que tenim, doncs hem d'anar amb molt de compte en aquest tema dels incendis i en cas que vegem qualsevol cosa, avisar al 112 i que actuen quan abans millor. I ara entrem a explicar les rutes del llibre. Com ha dit Paco, el temps que posa en cada una de les rutes hi ha que relativitzar-lo molt. Jo vos recomanaria que observareu molt bé tots els elements del paisatge, que vos fixeu en tots els detallets i que utilitzeu com a mínim el doble del temps que vos ha marcat en el llibre. Seria la millor manera de disfrutar de la muntanya. El temps que ha posat és simplement el temps que estarem caminant. Però sempre és bo parar, fer fotos, contemplar i disfrutar al màxim d'aquestes rutes. En cada una de les rutes hi ha un xicot R4 temàtic en què explica algun tema relacionat amb aquestes rutes. La primera és la pujada del Penyaol, que és una ruta parcialment circular que pujaríem per la caseta Leal, Cantalaes, fins al cim de l'Empenyaor i tornaríem de nou a la caseta Leal per l'Escaló i d'allà a Castalla. I en el requadre temàtic, el que fem referència en la ruta 1 són les carboneres. Si aneu per davall de les cingleres de l'Empenyaor, pues, podeu trobar restes de moltes d'elles. Aquesta que hi ha en la foto és una reproducció que hi ha al Pla de la Mina damunt de la Font Roja, de com era una carbonera, com estava feta una carbonera. La ruta 2, la cresta del Flare i el barranc del Badallet, és una ruta totalment circular que comença i acaba en el Xorre de Catí, que recorre la cresta del Flare i després tornaríem pel barranc del Badallet passant pel Pantaner de Petrer, del qual fem referència en la ruta 2, explicant un poquet la història de com es va construir i quan es va construir. La ruta 3, la penya foradada i el rasos de Catí, és un paisatge molt singular el que veurem, perquè són penya-segats, són uns tallats de roca, el rasos de Catí, que és un dels millors miradors que tenim sobre les planures d'agost. És també una ruta circular que comença i acaba en el xorret de Catí. I l'ermita de Catí és la que fa referència en el requadre temàtic, que és, a part de lo que puga ser també pues, el paratge, és un gran mirador sobre la capçalera del barranc de Xolí, pel que ja haurem passat de tornada. La ruta 4, l'Alt de Guisoc i el Maimonet, és una ruta circular que també comença i acaba en el Portell de Catí. Recorreríem tota la carena de la Serra del Maimó, des del Pau del Carrascalet,
la cova de Mossèn Francesc, el Alt de Guisop, les antenes del Maimó i el Maimoner. Faríem tots estos cims, baixaríem al Collat de l'Eixau i tornaríem per Planisses. Esta foto és dels camps de Planisses en primavera. I requadre temàtic fa referència al Rimbabor. Si heu llegit la trilogia de Cassana, la segona i la tercera novel·la, Temps de batuda i Enllà de l'horitzó, una part de les dues novel·les ocorren a la Casa Gran de l'Almussai, que és el nom que dona Enric Labor als masos de Planisses. La ruta 5, la pujada al Maimó per Tibi, és una ruta molt de desnivell i molt curteta, i que si en cas que seria pujat pel balcó d'Alacant, si algú es queda amb ganes i no patís de vertigen, li recomana que puja també al Cantal del Pixaor, que és el que tindríem damunt de la gasolinera del Maimó, este tallat de roca que ve endavant, és una espècie de frontó vertical que té més de 500 metres de desnivell, des de la gasolinera fins al cim. I podíeu fer-la així un poc més completa i tindre millors vistes. I el requadre temàtic de la ruta 5 són les vistes del Maimó, que és no només el millor mirador sobre tota la comarca de l'Alacantí, sinó en dies clars sobre les serres de Múrcia o les serres de la Marina Baixa. La ruta 6, la pujada a Planisses pel barranc de la Fusta, aquesta ruta és lineal, comença i acaba en el mateix lloc. Comença en Castalla i acaba en Planisses. Seria d'anar i tornar o poder deixar un cotxe al final per poder tornar. No tindré que fer tot el camí de tornada. Seria pujar per anar primer per Fontès, les Caves, i pujar pel barranc de la Fusta fins a Planisses. I el requadre temàtic de la ruta 6 va sobre els masos. Els masos, no només el que és l'habitatge, on vivien els estatgers o els mitgers, sinó totes les dependències que formen part del mas. La pallissa, el corral, la barraca del carro, la era, fins i tot alguns dels masos tenien la seva pròpia ermita. I en totes les rutes, o en pràcticament totes les rutes, ens en trobarem. La ruta número 7, la pujada en Penyaor des de Caprala per la part de Petrer, en la que seguirem un tram del GR7 pel barranc de les Corines, cases de Vilaplana, pujaríem al Clar del Moro, la caseta l'Àngel, i l'últim tram coincidiria en la pujada en Penyaor de la ruta 1. I el requadre temàtic fa referència a la frontera biogeogràfica que són les serres de la Foia de Castalla. El contrast de clima i de vegetació cap a la part interior de la Foia, el que és la comarca de l'Alcoià, o les zones més desèrtiques de l'Alacantí o de les valls del Vinalopó. En aquesta ruta veurem clarament aquest contrast, perquè eixim des del terme de Petrer, que ja és un paisatge molt diferent. La ruta 8, la pujada al Maimó per l'estret d'Agost, és una ruta llarga i complicada, l'últim tram per lo menos. N'hi ha alguns trams, jo he volgut posar aquesta foto perquè vegeu com n'hi ha alguns trams equipats inclús en cadenes per poder-vos agarrar i pujar amb seguretat. És una ruta quasi lineal, només que al final la baixada és del Maimó, com aquest tram últim és tan difícil, no vos recomanaria baixar per allí, sinó que pegueu la volta per darrere per l'ombria del Maimó i torneu en millors condicions. Aquesta és només per qui de veres estiga... Per cabres, perquè estiguem posats a caminar per la serra. I el requadre temàtic va sobre el paisatge protegit de les serres del Maimó i el Cid, que com ha dit a més, inclouen també la Serra del Cavall, la Serra de Castalla i la de l'Arguenya. Així tenim una visió en conjunt des de la Penya Roja, en el Maimó una punta i quasi que el poble de Castalla al final, en el que es veu la superfície forestal que tenim. I que bé mereixia que ben mereixin les nostres serres tindre una figura de protecció, que servisca per conservar durant totes les generacions que vinguin darrere els valors naturals que tenim. La ruta 9, la Serra de l'Arguenya, és una ruta també pràcticament lineal, des de Castalla fins a la Font del Llop, la Font de la Carrasca, seguint la segona de les bateries, el Carrascal, el Pau de la Neu del Carrascal, i us dono una alternativa per tornar, que seria per les terres de cultiu de la Torreta, el Carrascalet,
el Carrascal i poder deixar un cotxe a la Font de la Carrasca per poder tornar-hi d'allà a Castalla i no repetir el mateix camí. I el requadre temàtic de la zona 9 va sobre el Pla Eòlic, zona 15. Este seria com podrien estar ara les nostres serres si en l'any 2004 no haguerem fet res. Esta foto correspon a la serra d'Enguera. La idea en principi era construir 109 aerogeneradors repartits entre la serra del Cavall, la serra de Castalla, la serra de l'Arguenya, la serra d'Onil, l'Alt de la Barcella i la serra Fontanella. De moment podem donar gràcies que este paisatge no és el nostre. La ruta 10, la pujada al Cirres de Rabosa, és una de les rutes més clàssiques i més conegudes per la gent de Petrer i que està dividida en dos parts. El recorregut pel barranc de Xolí, des de Rabosa, i després la pujada al cim del Cid pel pas del Comtaor, des del que tenim unes vistes espectaculars tant de les valls del Vinalopó com de l'Alacantí. I el requadre temàtic de la ruta 10 és el Cid. El Cid com a muntanya emblemàtica o muntanya simbòlica per a la gent de Petrer, no només per el desnivell i per l'altura que té, sinó també per la curiositat de la seva forma. És la silueta inconfundible del Cid vist des de Petrer, no és esta foto, però si heu passat per allí veureu que té la forma de castell, que no n'hi ha cap de muntanya pareguda per ací a prop. I ara passem al segon sector, que és el de les serres d'Onil, la Fontanella i el Flare. La primera ruta és una ruta molt senzilleta, molt curteta, pràcticament més de la meitat de la ruta és per una pista en molt bon estat, que és la pujada del Flare per l'Arenal de Viar. És un racó molt singular perquè de sobte passem per un tram de camí que és tot arena i que està repoblat en una espècie diferent de pi, que és el pi pinyer, molt adaptat als arenals, fins al cim. És una ruta també d'anar i tornar pel mateix lloc, lineal. I el requadre temàtic de la ruta 11 és sobre la serra de Mariola. Seria com que la serra del Flare i totes les d'aquest sector serien la continuació cap al sud o cap al sud-oest de la serra de Mariola, tot i que el parc natural només engloba 16.000 hectàrees, comptant la seva àrea d'influència, totes aquestes serres són com la continuació cap al sud i tenen uns valors naturals més o menys semblants. La ruta 12 també és per la serra del Flare, però en aquest cas sí que és una ruta circular. És l'itinerari botànic, un sender que està marcat en terme de viar i que anirà durant tot el recorregut mitjançant xicotes panets explicant quines són les espècies vegetals que ens trobarem. El lloc més curiós d'aquest sender és la Cova Roja, la que apareix en la foto, que és com una balma que tenim al fons d'un barranc. Si fem esta ruta no podem passar per ell sense acostar-nos a la Cova Roja i observar-la. El requadre temàtic de la ruta 12 són les canteres que tenim a la serra del Flare. Algunes d'elles, com la de la foto, ja no està en explotació, però no s'ha fet res per tornar a deixar el paisatge conforme estava. I a l'altre costat, damunt dels masets, si heu passat per allí, veureu que n'hi ha una que encara està en funcionament i que està fent molt de mal. La ruta 13 és una altra ruta circular per terme de Viar, pel que passarem per la Cova Negra, veurem alguns dels molins del barranc d'Espinarets i a la tornada passarem per aquesta cova, que no sé si en la foto es distingirà molt bé, però si veu que té una ribeta de pedra i que el fons de la cova està tot afumat perquè ha tingut l'ús d'aprofitament ramader com a refugi de ramat i que a part d'això hem trobat algunes restes arqueològiques en aquesta cova. El requadre temàtic de la ruta 13 és el Pinar del Camús. Estes serres, a principis del segle XX, estaven totalment deforestades, perquè tots els carrascals que hi havia es van convertir en carbó vegetal. Van arribar a extraure fins i tot les arrels de les carrasques per a fer carbó, perquè era el mitjà que hi havia en aquesta època per poder calfar-se en les cases. De tal manera que aquestes serres estaven completament deforestades.
i producte d'unes repoblacions que van dur a terme en la primera meitat del segle XX, ara podem tindre una imatge com la que veiem en la foto en més de 3.000 hectàrees. La ruta 14, la pujada a la Blasca, la més clàssica és la pujada de Banyeres, que ja, doncs, molts dels aficionats a la muntanya, sobretot de la zona de Banyeres, la coneixen. Jo la que he posat en el llibre és entre terme de Vial i terme de Banyeres, doncs, per tindre-la un poc més proper. La pujada a la Blasca des de la Font de Patiràs. És una ruta molt curteta que es podria fer en poc més d'una hora i que ens dona unes vistes molt bones sobre la vall de Beneixama i la vall de Vial. I el requadre temàtic de la ruta 14 fa referència a la indústria del paper blanc, als molins que hi havia al llarg del riu Vinalopó que es dedicaven a la producció de paper, sobretot de paper de fumar. Tot i que en algunes altres èpoques també podien haver sigut utilitzats com a fàbriques de borra o de llana, alguns d'ells. La ruta 15, que és la pujada al Reconco des d'Onil, tot i que la imatge que tenim així, més que vista des d'Onil, és vista des de la Serra del Flare. Però la pujada en aquesta ruta la fem des d'Onil pel barranc del Tormo i l'últim tram de pujada està senyalitzat com a sender botànic per la gent de Vigar. També podem veure algunes de les espècies que anirem trobant-nos, la informació sobre les seues característiques o fins i tot l'ús tradicional d'aquestes plantes. I arribaríem fins al cim del Reconco, des del qual, en el requadre temàtic, faig una llista de les vistes que tenim. El Reconco és una de les serres que millor vistes ens dona també cap a Ponent. Podem arribar a endevinar els paisatges de la Manxa des d'allí. La ruta 16 és la pujada a l'alt de la Barcella, que en terme d'Onil té un altre nom, crec que en terme d'Onil s'anomena les Talades. En Banyeres és l'alt de la Barcella. És la fita entre dos termes. I és una altra ruta en part circular i en part lineal, perquè el que és el tram de pujar fins al cim és d'anada i tornada, però la resta és circular. I ens permet passar per algunes de les fonts del Reconco, com la Fonteta Soriano, la Font del Clotet Verd, la Font del Xorro i després la tornada per un tallafocs prou pendent de baixada. I el requadre temàtic de la ruta 16 fa referència a rovellons. Jo crec que si molts que sou aficionats al rovelló haureu anat a buscar rovellons a les cases de Lluna o a la zona del Pinar del Camús. I encara que no voleu que ningú sàpiga, quan vos trobeu un rodal de rovellons on estan, doncs jo crec que allí jo s'ho coneix a tot el món. Perquè els anys que es fan rovellons, allò és una professó de cotxes pujant allí a buscar-ne. I a més és una zona prou rica en rovellons. La ruta 17 són dos barrancs de la Serra d'Onil en dos cares molt diferents, el barranc de l'Escalera i el barranc de les Penyes Roges, uno d'anada i uno de tornada. El barranc de l'Escalera ens mostrarà una imatge molt més esquerpa, més seca, i el de les Penyes Roges molt més boscosa, també en l'al·licient de les fonts que ens trobem al fons del barranc. I el requadre temàtic de la ruta 17 va sobre els alcabons. En moltes de les rutes en trobareu, perquè és l'origen de la gran majoria de les fonts que tenim a la Foia de Castalla. Un alcabó era una galeria subterrània en la qual s'extraïa l'aigua, alguna vena d'aigua subterrània, i extraïa la superfície. Era l'aigua anomenada cavallera, que eixia per la seva pròpia gravetat. No era forçat per un motor, sinó que eixia soles. I era un mitjà d'aprofitament de l'aigua subterrània sostenible. La ruta 18 és un tram del GR7 des d'Onil. Més que començar-lo des d'Onil, l'hem començat des de l'ermita de Sant Anna per establir-nos un tram d'asfalt fins a la Venteta d'Escuernos, passant per el barranc de l'Arcaeta i després el Mas del Palomarer, on tenim una de les millors superfícies forestals de la Serra d'Onil. El requadre temàtic de la ruta 18 va sobre el GR7. El GR7 és... Suposo que molts de vosaltres haureu fet algun tram d'ell. És un sender que recorre Europa des d'Atenes fins a Gibraltar. I recorre el País Valencià de punta a punta per l'interior. Recorrem totes les serres una a una, des de Fredes fins al Pinós.
Este sender pasa travessa la falla de Castalla y está la etapa Dewey, la ruta Dewey es una de las etapas de, o una parte de una de las etapas del GR7. Y ahora pasemos al tercer sector, la Serra del Menejaor o la Serra de la Font Roja, en la cual hi ha tres pujades al Menejaor, cada una des d'un lloc. La primera es una ruta lineal, la pujada al Menejaor desde la Venteta dels Cuernos. Esta foto es de una neva que vamos a hacer en el Mas de Tetuán, un día que van pujar allí, que había dos pans de neu, y este es el teix del Mas de Tetuán, es un arbre dels més simbòlics del Parc Natural de la Font Roja. El requadre temàtic de la ruta de neu va sobre el Centre d'Informació Font Roja Natura. Alguns de vosaltres igual l'haureu visitat, pues és un lloc, on un recinte on s'explica i on es mostra quins són els valors naturals del Parc Natural de la Font Roja i també pues, part de la història del coll. I com a curiositat, només entrar veureu que a l'esquerra hi ha una rodatge molt gran d'un pi, era el Pis Corps de la finca de la Canyan Terme d'Onil, que es va secar fa uns anys i allí es conserva una secció del tronc. La ruta Lin és una altra pujada al Menejaor pel barranc dels Molins, des d'Ibi. La primera part passa per dins del barranc dels Molins, que és un dels paratges més coneguts i més visitats per la gent d'Ibi, i després la segona part passaríem també pel Mas de Tetuán i aniríem a pujar al cim del Menejaor per la Cala Coloma. El requadre temàtic de la ruta Lin fa referència al Carrascal de la Font Roja per un costat com a parc natural i per altre costat de les espècies que ens podem trobar. Podem dir que el Carrascal de la Font Roja és possiblement el bosc mediterrani més complet i més ben conservat del sud del País Valencià. La ruta 21 és la pujada al Menejaor per Sant Pasqual, és un paisatge molt diferent, és un carrascal de solana, i passarien per els tres pous de neu del terme d'Iri, o per almenys els tres pous de neu més coneguts del terme d'Iri. Aquesta ruta sí que en part és circular, perquè la baixada la farem pel camí des de Gelabós. Era el camí que utilitzaven els que anaven a replegar el gel, els pous de la neu, per baixar el gel cap a Iri. Suposo que antigament aquest camí estaria més ben conservat per poder circular carros per ell. Ara mateix és una senda molt agradable de recórrer. I el requadre temàtic fa referència a aquests paus de neu. En terme d'Ibi i en terme d'Alcoi, dins del Parc Natural de la Font Roja, n'hi ha que ara mateix es puguen veure, si no m'equivoco, 6. Després també en les serres del Maimó, entre terme de Tibi, terme de Castalla i terme de Petrer, en podem veure 5 més. I molts més també en les serres veïnes de Mariola, de Laitana i en general en les serres que estan situades a certa altitud i podien tindre en un temps passat major quantitat de neu de la que tenen ara. I ara passem a l'últim sector, que són les serres de la Carrasqueta i la Penya Migjorn o la Penya Roja. La primera és la pujada de la Penya Migjorn des d'Ibi. Pujaríem primer a la Martina, a l'alt de la Martina, i després recorreríem tota la carena aquesta que es veu al fondo de la foto, de punta a punta, fins arribar a la Penya Migjorn. És una ruta llarga i a més és lineal. I tampoc ens deixa la possibilitat de deixar un cotxe al final, de tal manera que podríem o tornar pel mateix camí, necessitaríem fer-la de tot el dia, o matinar més, o després en la ruta 23, la ruta 23 podria ser l'alternativa de tornada. I el requadre temàtic de la ruta 22 fa referència a Ibi com a centre industrial. Els altres pobles de la Foia de Castalla també han tingut el seu procés d'indústria, d'industrialització, però Ibi ha sigut un poc el referent de la indústria del joguer a nivell de tot l'estat. I ara mateix és el major poble productor de joguers. Tot i que la deslocalització del treball l'ha dut a una crisi des de principis dels anys 2000. De tal manera que la indústria d'Ibi s'ha hagut de diversificar
i centrar-se més també en la innovació i en la qualitat de seus productes i fabricar, pues, anar diversificant-se més també, pues, en el metall, en el moble i en altres sectors, a part del joguet. Però així i tot seguir sent un referent de la indústria del joguet i d'exportació per tota Europa o pràcticament per tot el món. La ruta 23 és la pujada a la Penya Mitjor des de Tibi, que com us ha dit podria ser l'alternativa de tornada de la 22. És una ruta no molt llarga, però molt dura, per lo menos la primera part, que seria pujar fins al Cabé Sobredor i després fer cim. També és una ruta lineal que comença i acaba, comença en Tibi i acaba al cim de la Penya Mitjor i a més, pues, té un desnivell prou fort. I el requadre temàtic de la ruta 23 va sobre el riu Verd o riu Montnegre, que és el que travessa la Foia de Castalla, des de la bassa de Ullaus fins al pantà de Tibi, i que a més recull també l'aigua del riu Tibi o Barran de la Gavarnera i de la Rambla de Canyoles. Després, del pantà de Tibi cap avall, en direcció al Campello, se li anomenaria riu Montnegre i en la seva desembocadura riu Sec, degut a l'aprofitament intensiu que es fa de les seues escasses aigües. La ruta 24 és l'alt de la Carrasqueta. No es pujaria fins al cim, tot i que us convidaria que una volta arribareu al refugi des dels Barcerers, pel qual passarem, doncs vos deviu un poquet i pugeu fins al Calamunt, perquè tindreu molt bones vistes de, tant de la Foia de Castalla com de la zona de la Serra de la Carrasqueta. I així vos oferís una altra opció per tornar, perquè la ruta seria lineal, seria així des d'Ibi al port de la Carrasqueta, des d'Ibi o des del barranc de la Boquera, si volem estalviar-nos un tram d'asfalt. Però podíem fer-la circular també tornant per darrere, de l'alt de la Carrasqueta fins al barranc de Vivens i pujar a l'alt del Quartet, que el que passaríem en la ruta 22 en la que havíem pujat a la Penya Mitjor des d'Ibi. I el requadre temàtic de la ruta 24 és el bosc de l'alt de la Carrasqueta, que en certa manera seria com... tindria unes característiques paregudes al Carrascal de la Font Roja, però a xicoteta escala. La ruta 25 és una ruta circular pel terme de Xixona, pujarien pel barranc de la Llibreria i baixarien pel barranc de Castalla, fent cim en la Martina. El barranc de la Llibreria té una curiositat, després en la ruta, en el requadre temàtic, apareix el barranc de la Llibreria, i veureu les formacions que tenen les roques d'aquest barranc que simulen una espècie de llibres superposats d'altres. Una biblioteca, sí. I les penyes de Roset. Les penyes de Roset és una fractura que hi ha a l'altre costat, enfront de la llibreria, que tancaria el barranc del riu Coscó o l'eixida del barranc de Castalla i donaria uns paisatges prou espectaculars. I l'última ruta, que és la pujada a la Penya Roja o la Penya Mitjorn, des de Xixona. Aquesta que sigui una de les més dures i una de les més boniques de tot el llibre, tot i que aparentment tingui un aspecte desèrtic. És una ruta també pràcticament quasi tota circular. Pujaríem al cim de la Penya Mitjorn i la baixada la faríem per la Cova dels Corrals, que és un raconet encisador que situa quasi al capdamunt de la Penya Roja, i que té la curiositat que dins del corral hi ha com una espècie de coveta en la que fa d'enjub i que ara mateix encara conserva o encara replega aigua. I el requadre temàtic de l'última ruta, de la ruta 26, és la melva. Si per una cosa Xixona és conegut a tots els nivells és per la indústria del torró, i la matèria prima del torró, doncs, com tots sabem, és la melva, que és un dels cultius més estesos per la Foia de Castalla i també per les comarques veïnes. La veritat és que la florida de la Melmer, a mitjans o a finals de l'hivern, és tot un espectacle de color, que ens convidarà a fer alguna ruta per la Foia de Castalla i contemplar la bellesa d'aquest espectacle. I després, com havia dit Paco, al final del llibre, una volta amb acabada de rutes, hi ha una llista de les espècies vegetals que ens anirem trobant pel camí. Està el nom en valencià i el nom científic en llatí. Ja sabeu que els noms vulgars de les plantes, hi ha voltes que en un poble es diuen d'una manera i en el poble veí es diuen d'una altra. El nom en llatí
és per tots igual, i aleshores doncs, per, si identificaves més fàcilment o poder buscar informació sobre aquesta planta, afica també el nom en llatí. N'hi ha al voltant de més d'un centenar de plantes identificades al llarg del llibre i al final doncs, faig referència a elles. Bueno, i al final del tot, com havia parlat del Verkami, en l'última pàgina hi ha una secció d'agraïments a tots els que heu estat col·laborant a través d'esta plataforma de micromecenatge i que gràcies a vosaltres ha sigut possible el part del finançament d'aquest llibre i que aquest llibre hagi sigut endavant. N'hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta? No té llibre per no participar en el Verkami i vol adquirir-lo, t'encarregues tu. Ahí n'hi ha una caixeta que el podeu adquirir, si vol que vol signe, doncs encantat, us ho llegis. Volia recordar-vos també que la setmana que ve tenim una altra presentació d'un altre llibre, totalment diferent, és una novel·la de Joan Carles Martí Casanova, d'Ells, que és un personatge, una persona sabudíssima, que vendrà a presentar-nos la seva darrera novel·la, que es diu Els països del Tallamar, i que us recomano. Esta volta serà en l'Auditori, en un pla més reduït. Així hem triat això perquè m'imagino que haureu disfrutat de les projeccions, del lloc també, de l'audició, i vam decidir que el Josep Lluís el fem així per això, i l'altre el fem aquí, que és un lloc més recollit, i ja està. I després també recordar-vos el viatge a Xàtiva, si algú vol anar a Xàtiva el 29, fem una visita a Santa Cultura, organitzar un autobús, i tenim el guia, el mateix guia que l'any passat ens va acompanyar per València, Emili Gascó, que és garantia de saviesa i de bon rotllo, és un tio encantador. I dinarem allí, una coseta de menú, i ja està. Si algú vol, que ens ho diga, val? I res més. Moltes gràcies a tots. Estem a gust, no? Esteu a gust, eh? Si algú volia fer una pregunta, sí, ho ha tingut poc al principi. Sí, algú volia...